Nosaltres hi vàrem ser-hi i a més, com que tu eres corresponsal... Bueno, jo vaig utilitzar... Clar, a mi em servia molt el tema de la corresponsalia. Jo vaig estar bastant en contacte amb l'abat de Poblet per veure com anaven a nivell ja els últims dies, estic referint. Però sé que hi estàvem perquè no me'n recordo molt bé, sé que estàvem amb tota la marxa de la llibertat, amb tot el moviment local, més o menys de la marxa. Ara, aquí a Montblanc va ser molt heavy perquè nosaltres no hi vàrem ser a la plaça perquè com a corresponsals justament vàrem intentar anar a Poblet i vàrem fer la cua a la carretera, però a partir de l'Espluga, vull dir, era impossible, tota la carretera estava taponada. De Poblet fins a... Vam arribar a entrar-hi? No. No vam arribar a entrar-hi? No, l'únic que hi va entrar va ser el Pep Andreu, que hi va anar-hi el dia abans i va entrar per la tàpia i tal, però nosaltres no hi vam poder arribar... Vam poder arribar bastant a prop i gràcies a això. Jo 2 dies o 3 abans de la Marxa de la Llibertat, d'aquell 11 de setembre, vaig sortir amb uns quants altres jóvens que vam agafar i se'n vam anar a Poblet amb les motxilles cargades de les banderes i de tot el que... I vam saltar per darrere, per la part de les masies, vam baixar per allà i a la matinada, a les 4 de la matinada, me'n recordo perfectament, vam escalar la muralla, vam saltar dintre de la muralla del monestir. Un company de Mataró va fotre una trompada que li va quedar un turmell així, pobre. I vam estar allà 2 dies en una caseta que ens van deixar els monjos, ens vam reunir 7 o 8 i llavors a l'últim moment van deixar entrar gent, vam anar altres a dalt a despenjar les banderes a les Torres Reals i ens vam entrar cap a l'església, ens vam confondre amb els que estaven allà a la missa aquella i vam sortir amb una renglera de grisos, però no ens van agafar. Llavors sí que vaig vindre aquí a Montblanc i bon arribem a Montblanc i hi havia tot el merder dels grisos i de la confrontació que hi va haver aquí, me'n recordo, perquè teníem un guàrdia urbano, l'Emilio, que no en tenia res, i dels grisos, i l'Emilio replegant a la gent ferida d'aquí davant, i amb el Gomis, que no el trobàvem i que ho volíem perquè aturessin els grisos i el Cortijo i tot això, no me'n recordo. Bé, llavors, jo en aquell moment, amb tota aquesta moguda de Barcelona, de la resistència i del progre i tot això, entro en contacte amb els pacifistes, amb els de la no violència, amb el Casal de la Pau, que en aquell moment hi havia l'Àngel Colom, i hi havia l'Arcadi Oliveres, l'Àngel Colom, i tot un grup de gent vinculats a la no violència, del Gandhi. I dintre d'aquest grup hi havia també els objectors de consciència, el moviment dels objectors de consciència. I llavors, aquests sí que em van agradar a mi, aquest discurs de la no violència, del pacifisme, de deixar fer, de no deixar-te menjar el coco per unes ideologies marxistes, a mi això em va agradar molt. I a més, tota la línia del Gandhi, jo l'havia llegit, m'agradava, pensava que era una bona manera de canviar el món. Llavors me vaig apuntar al Casal de la Pau. Al principi, amb els objectors de consciència, jo vaig acompanyar els objectors de consciència, feien tots els actes que feien els objectors, de no presentar-se a la mili, tot el que escenificaven al voltant de l'objecció. Hi havia el grup de suport, doncs jo era un grup de suport, formava part del grup de suport als objectors. I al voltant d'aquest grup dels objectors, això es quedava aixoplugat en el Casal de la Pau, i també al Casal de la Pau, en aquella època, era molt actiu l'Àngel Colom, jo crec que allà era l'ideòleg ell, també
estava molt vinculat als moviments d'església, això. Jo, com també hi havia estat vinculat als moviments... Jo crec que vaig entrar-hi a través dels moviments d'església. I aleshores, al voltant del Casal de la Pau, es va anar organitzant la Marxa de la Llibertat. I jo no vaig ser organitzadora, jo m'hi vaig apuntar, aquella època jo crec que ja devia haver començat el primer curs de carrera, potser aquell any, que el vaig repetir perquè vaig perdre el primer any de carrera. Vaig perdre, vaig aprovar 2 o 3 assignatures, però vaig repetir, vaja, aquell primer any de carrera. I llavors, aquell estiu, doncs em vaig apuntar a la Marxa de la Llibertat i em van dir, on voleu que vagi? Doncs vaig anar on me van dir que anés i vaig fer tot el que em van dir que fes, o sigui, a mi em manaven i jo anava. Perquè jo hi creia molt, creia que s'havia de fer la independència de Catalunya, l'any de l'Estatut d'Autonomia, tot allò, amnistia, com era? Llibertat, amnistia i Estatut d'Autonomia, no? I sota aquest lema, bueno, ens vam enganxar uns quants, i a més jo també arrossegava gent, perquè també tenia capacitat de també seduir uns quants, vaig anar arreplegant la gent. I bé, el 4 de juliol de l'any 76 vàrem començar la marxa a 4 punts diferents a Catalunya. Ens vàrem concentrar i la idea era anar avançant per columnes i confluir tot un estiu i confluir l'11 de setembre, el Dia Nacional de Catalunya, a Poblet. Aleshores, jo vaig anar, em sembla que a la columna Lluís Companys, que començava a Esterri d'Àneu, i llavors aquell estiu, tot aquest estiu, des del 4 de juliol, vaig estar vinculada a la marxa, perquè m'anaven, o sigui, tot un periple d'anar a la marxa, que et detinguessin i et portaven a la presó. Vaig arribar a anar fins a 5 vegades a la presó de Lleida. Fins a 5 vegades, perquè em deixaven anar i l'endemà ja tornava a estar-hi, no? A un altre punt, vaig estar a la columna aquesta de Lluís Companys i en un altre moment vaig estar també a la columna que va passar per Tarragona, que em sembla que era la Rafael de Casanova. Xirinacs, evidentment, estava a favor i va participar, però l'organització parteix de, si no em sembla recordar, que l'organització parteix d'una cosa que se'n deia Casal de la Pau. Hi havia un grup, que és el Casal de la Pau, més o menys, és a dir, un grup al voltant de l'església, no? I, bé, vull dir, amb l'Àngel Colom al capdavant, i aquesta gent, doncs, eren gent que tenien pensades d'aquestes, i van tindre una pensada molt bona. I llavors, doncs tothom hi va participar o hi va donar suport, uns més que altres. Nosaltres vam fer tot el que vam poder, com a mínim sempre hi va haver algú, encara que fos una o dues persones caminant, perquè el grup que es movia era poc. Ara, quan arribi al final, és a dir, això és un estiu, doncs quan arribi al final amb un blanc, doncs ja és allò, molta gent, molta gent que potser ja és un èxit, ja s'ha passat per molts llocs, s'ha trobat adhesions per tot arreu i tothom ja ho viu com una cosa molt important i tot així. Val a dir que també en aquell moment hi havia l'Assemblea de Catalunya en plenes funcions i l'Assemblea de Catalunya ho va potenciar, va fer, o sigui, mentre que a partir del 15 de juny del 77 l'Assemblea de Catalunya bàsicament controlada pel PSUC es dediqui a boicotejar tot el que surti, per exemple la campanya per l'amnistia que ve després, doncs la campanya de la campanya aquesta de la Marxa de la Llibertat doncs no es boicotegi, vull dir, vinga, som-hi, tot anava bé, en aquell moment qualsevol mobilització anava bé i per tant, doncs, endavant. I llavors, anant seguint tots els itineraris de la marxa, amb totes les pertinents detencions i trasllats a la presó de Lleida, al final arribo a la Conca
i m'instal·lo a Montblanc. I llavors em va demanar que en lloc d'anar a la marxa que em quedés aquí com d'organitzadora, ja que jo vivia o teníem casa a Montblanc i coneixia la comarca i coneixia el poble i estava vinculada a la gent de la comarca, que em quedés aquí, que fes com d'acollida, de recepcionista de tots els que anaven arribant a finals d'agost, dels que anaven arribant per després anar a parar a Poblet l'11 de setembre. I com que en aquell moment doncs, ja la policia estava absolutament assabentada de tots aquests moviments, Montblanc estava molt vigilat, molt controlat, molt ocupat per les forces de seguretat. Aleshores, tots aquests que anaven arribant, recordo a casa dels meus pares, que vivia en aquella època doncs, una mica a la periferia del poble, no al casc antic, sinó als voltants, doncs es va convertir en una casa d'acollida de gent que anava arribant per arribar a Poblet a la marxa, doncs arribaven a casa meva i llavors la mare donava a dinar. Però clar, es va arribar a presentar gent molt diferent, no? I recordo que em va arribar un que era directament un quinqui, no? Un quinqui, però que jo crec que era un quinqui camuflat d'independentista. I recordo un tio, un barba, un gran, i estàvem allà dinant i la mare se'l mirava fatal. I va dir, aquest no m'agrada, fora de casa. I tots ens vam quedar, clar, érem els anfitrions, no? I hi havia 4 o 5 o 6, i aquell tenia mala cara, tenia mala pinta, i la mare el va fer fora, però el va fer fora, el va aixecar a la taula i va marxar. Perquè, efectivament, devia ser un quinqui, però era un que no tenia res a veure amb el perfil de tota la resta, no? I llavors aquests que passaven per allà hi havia tot un sistema de drenatge cap al Vilosell. La família Pujades, el senyor Pujades, que també era molt independentista i molt catalanista i molt per la causa, ens va cedir una casa que té al Vilosell, que tenia al Vilosell. I allà era el lloc d'estada fins que no arribés l'11 de setembre, fins que no hi hagués, diguem-ne, ja el desembarcament a Poblet. Llavors havíem fet mercat per evitar la Guàrdia Civil, que de part del govern civil ho prohibia totalment, de passar per barrancs, estrets i tal. La Guàrdia Civil vigilava les carreteres i la Marxa i Llibertat passava per camins de muntanya. Concretament aquí devia passar, si no recordo malament, pel camí de la Tossa cap a Poblet, pel Masia d'en Menatge, el Coll de la Vena, devien fer cap a Poblet. Però clar, els que anaven amb autocar, amb cotxes, es trobaven i feien etapes, i aquí a Montblanc es van trobar que el lloc d'acolliment va ser el Col·legi de la Mercè. Recordo que hi havia tota una sèrie de nois i noies i els deia, mira, no passeu per la carretera i la Guàrdia Civil, passeu per allà sota. I perquè no ens vegéssim passar allà, els vam donar allotjament a les classes que hi havia al davant, que des de la carretera no es veien, els laboratoris aquells que hi havia davant de la pista de bàsquet. Els vam portar matalassos i coses, i a l'hora d'esmorzar doncs venien allà amb nosaltres, esmorzaven, i l'endemà marxaven pel mateix camí i tal. No vam tenir cap en contra la Guàrdia Civil, perquè allà no van veure ningú, però hi van venir tota una colla. I mossèn Solanes, amb els seus 600, els anava acompanyant de 4 en 4. Cada vegada que passava per allà, ¿usted dónde va? Deia, yo soy cura, que voy aquí a Poblet. Molt bé. El deixàvem passar. Va ser una... Aquí a Montblanc, en acabat, es va haver una manifestació a la plaça i va haver tacó fort. Algú li van fer mal. Van tirar aquelles gomes de bala. Recordo el de la farmàcia Pujades, el Joan, que es va morir, el pare, no?, que m'ho explicava, i no sé si ell mateix li van fer mal. Va ser una mica violent, no?, la repressió que hi va haver contra una manifestació juvenil que vull dir fora del més normal i del món, no?